fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir, per tu lluitarem, cridem si vindrem, el món salvarem, mai no ens rendirem. Satèl·lit. Doncs, si provoquem una col·lisió entre dos neutrons, quin resultat obtenim? Qui vol respondre? Algú? Ningú? Jo, senyoreta. Sí, Hervé? Digui. Escolta, Escolta. Sí. Digui. Hola. Digui. Digui. Qui és? Escolta. Digui. Sí. Hola. Sí. Qui ets? Sí, ets la filla del director i hauries de saber més bé que ningú les normes pel que fa als mòbils. Per què no ens recordes quines són? Cal apagar tots els telèfons mòbils abans d'entrar a classe. En cas contrari, seran confiscats. Dóna'm el mòbil. I això també va per vosaltres. No! Silenci! Deixeu els mòbils a la taula ara mateix. El Xana saltarà de la via. Ha passat una cosa molt rara. Els mòbils han començat a sonar a mitja classe i... Us l'han confiscat, aquí també. És molt estrany. Sonen els telèfons i no truca ningú. Val més que parli amb la Elita. Això pot ser cosa del Xana. Hem de fer alguna cosa. Si en Jeremy té raó i no ens podem comunicar, el problema és greu. Ei, vosaltres! He convocat una reunió. Hem d'exigir que ens tornin els mòbils. Què? Us hi apunteu? Ja hi pots comptar. Oh, de debò? Doncs si no canvieu d'opinió, hem quedat a l'auditori després de dinar. Tens raó. Crec que hi hem d'anar. Connexió! Aida, cabres! Aida? Hola, Jeremy. Hola, escolta. Has notat res estrany a l'Ioko? No, que passa res. No ho sé, però faré un escaneig per si de cas. Sí, jo miraré si rebo pulsacions del Xana. D'acord, però vigila. Fins després. Has quedat amb ell? Sí. Què dius? Que vols agafar el mòbil? Però això és robar, Ot! No, no ho és. Recuperar una cosa que és teva i que ells t'han pres abans, per mi no és robar. Els alumnes estaven avisats. No els tornaré els mòbils tan de pressa. Hem de desconnectar l'antena del col·legi. Així, encara que en tinguin de nous, no els podran fer servir. Te'n pots ocupar, Jim? No podem fer res més. Gràcies, Charles. Va, Ulrich, anem-hi. Tens via lliure. Comencem. Vaja. Hola, senyor Líber. Com anem, Ulrich? Missió completa! Esperem que no ho descobreixi ningú.
espero que la teva sospita no sigui res. De moment l'escàner no ha trobat cap torre activada. Jo tampoc he descobert res. Falsa alarma. Ah! Shanna! Quin interès pot tenir el Shan en els telèfons mòbils, eh? Bona pregunta. Espero descobrir-ho comprovant l'antena del col·legi. Vaig a la reunió. Li he promès a la Sissi. Ei, qui us ha deixat pujar aquí dalt? Què voleu fer, impedir que desconnecti l'antena? Qui? Nosaltres? No, només passàvem per aquí. El portem a la infermeria. Molt bé, jo comprovaré què li ha fet el Shan a l'antena. Ei, Jim, què em sents? Fa pudor de pollastre rostit. Jim. Ei, Jim. Iuhu! Ot, Ulrich, què hi feu aquí dins? Jim! Però què li ha passat? Oh, ja sap com és, en Jim. A vegades se li creuen els cables i aquest cop... Què? El repetidor de la televisió. No crec que els agradi. Espera'm. Au! Només t'ha posat un 6? A mi m'ha Oh, la senyoreta Yumi ens honra amb la seva presència. On eres quan hem escrit la petició? Algú em pot dir què significa això? Pare, vull dir, senyor... Si vols saber què significa, miri això. Què? L'hem firmat tots, la petició. O sigui que ara ens ha de tornar els mòbils. Ves per on? En primer lloc, permetem que et recordi que en aquest col·legi no són els alumnes els que fan les normes. I en segon lloc, la senyoreta Ers m'acaba d'informar que han forçat el seu armari per agafar-li uns mòbils. I què esperava, senyor? No hi ha ningú que pugui viure sense mòbil. Em sap greu, però aquest robatori és una raó més perquè continuïn confiscats. I arribarem fins al final per descobrir qui s'han portat els telèfons. Doncs no tornarem a posar els peus a classe fins que no ens tornin els mòbils. Veus aquestes ones? El Shanna fa servir l'antena de l'escola per mirar de connectar-se al repetidor de la tele. Per això van sonar els mòbils. Sí, bloqueja les freqüències. Si el Shanna aconsegueix apoderar-se de l'antena del repetidor, tindrà accés directe a tots els satèl·lits que ara orbiten la Terra. I? Doncs que es pot apoderar d'un satèl·lit militar. Molt bé, però per fer què? Això m'agradaria saber. En temps de pau els satèl·lits es fan servir per espiar, però si el reprograma ja no ho sé. Podrà fer el que vulgui. En Jeremy té raó. La cosa és greu. No saps com. L'escàner ha detectat una torre. Jeremy, el Shan ha activat una torre a la regió polar. Ara venim. Afanyeu-vos! Val més que anem pel túnel del parc. Kiwi, queda't aquí. Si no hi ha mòbils, no hi ha classe. Perfecte. Jo em quedaré aquí, per si al Shanna se li acudeix atacar l'escola. Ei, sou del grup o no? Saps què és la solidaritat? No pateixis, sí, estic amb vosaltres al 100%. Si no hi ha mòbils, no hi ha classe. Si no hi ha mòbils... Molt bé, som-hi! Kiwi, es pot saber què hi fas aquí? Sorprenent, un gos tossut com una mula. Ara ja ets aquí. Anem.
Elita? Jeremy, he arribat al banc de gel, però no veig cap torre activada. Molt bé, espera que arribin l'Ulric i l'Ot i vigila amb els monstres. Esteu a punt? Som-hi, doncs. Transfereixo l'Ulric. Transfereixo l'Ot. Escanejo l'Ot. Escanejo l'Ulric. Virtualització. Mira, és allà. Estem de sort. El Xan encara no controla el repetidor. Això ens dona més temps. Miraré de descobrir de quin satèl·lit es vol apoderar. Però no serà fàcil. Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Ara provaré el codi d'accés. Codi d'accés acceptat. Sí. Premi. Aviam. 1466. No. Satèl·lit militar armat amb un raig làser d'alt poder destructiu. On pot ser aquesta torre? Cada cosa al seu temps. En primer lloc, ja ho he descobert. Ja sé quina porta de cap al Xana. Vol prendre el control d'un satèl·lit extremament precís i destructiu. Si se'n surt, podrà destruir el que vulgui. La fàbrica no, es destruiria ell mateix. Tens raó, això ens donarà temps per actuar, Lyoko. Molt bé, però i si el Xana decideix destruir l'escola? Estic segur que és el que voldrà fer primer. La Yumi hi és, l'hem d'avisar. Però no tenim mòbils. Exigeixo que atureu aquesta vaga absurda ara mateix. Kiwi! Yumi, què significa això? Doncs res, és que jo no... Això és inadmissible. Al meu despatx, immediatament! Heu vist això? L'hem de salvar d'aquest dictador! Parla, Yumi, llibertat! Parla, Yumi, llibertat! Parla, Yumi, llibertat! Parla, Yumi! Segons el mapa hologràfic, la torre és a l'altre cantó del pont. Però vigileu, el pont deu estar vigilat per... Per vespots. Gràcies, ja ho hem vist. Recordeu que el verí que porten us deixaria sense punts de vida. Aneu amb compte. Què esperen per atacar? Potser us volen retenir aquí fins que el Xana tingui el control del satèl·lit. Heu d'aconseguir passar. Fletxa làser! No, Elita, vigila! Elita, tu no t'arrisquis. Deixa-ho per l'Ot i l'Ulric. Yumi, no ho entenc. No entenc què passa. Una vaga, un gos... Tu sols ser una persona molt sensata. Yumi, vols fer el favor d'escoltar-me? Què? Perdoni, senyor, però me n'he d'anar ara mateix. I vostè també, senyor. Tothom ha de marxar com més aviat millor. No hi ha més remei. Un de vosaltres s'haurà de sacrificar. Escolteu, jo els atrauré mentre vosaltres passeu. Ves que vinc! Allà! Fora! Espera! El té! Està boig. Au, va, anem! Té per tu! Entre el verí i les fletxes ja has perdut 70 punts. Faig el que has dit! Té, bèstia immunda! Només et queden 20 punts de vida. Ho sento. No! El Xan ha pres el control del satèl·lit.
Afanyeu-vos! T'ha deixat marxar, Yumi? M'he escapat quan no mirava. Sí, perquè la nostra lluita és el més important que hi ha per mi. Crec que hauríem de fer un pas més i portar el moviment de protesta a la ciutat. A la ciutat! Hem d'aconseguir el suport de les altres escoles! Oh! Té raó! Sí! Visca! Volem la llibertat per tots els col·legis! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Ostres, és una obra mestra de la tecnologia, això. Paràmetres configurats. Objectiu localitzat. Ja, teníem raó. El col·legi és un objectiu del satèl·lit, però... De la primària a sisè, marxem tots en comitè! Si no hi ha mòbils, no hi ha classe! Vinga, més de pressa! No sortireu de l'escola! No ens ho pots impedir! Què? No ho entenc. Em pensava que la torre seria aquí. Només et queden 10 punts. Ulrich, per mi s'ha acabat el joc. Oh, no! Ulrich, Elita! Els pots sortir de sobre! El mapa hologràfic no enganya. La torre ha de ser per aquí. Triplicació! Continua! No pateixis per mi! M'agradaria saber com és de precís aquest satèl·lit. No m'ho puc creure. La llum està en perill! El làser repunta a ella! Li repeteixo, comet un greu error. Sisplau, cregui'm, hem de sortir d'aquí ara mateix. Ja he acabat la paciència. Expulsada durant un mes. Agafa el teu gos i marxeu del col·legi. I ara vosaltres torneu a classe. La vaga s'ha acabat. Senyor, és una qüestió de vida o mort. Hem de marxar tots, sisplau. Ei, vols dir que no exageres una mica, Yumi? Yumi! A la fàbrica, corre! El satèl·lit t'apunta a tu! Trajectòria del làser fixada. Satèl·lit a punt per disparar. No hi ha res a fer, això no està a punt de disparar! Deu ser. Au, va! Hem d'arribar a la fàbrica, és l'únic lloc segur! Què coi és això? Sortim d'aquí, de pressa! Aelita! No l'has trobat encara? Se'ns acaba el temps! Ja la busco, però no la trobo. Està molt ben amagada. Ah! No! Ulrich, Elita, contesteu-me! Sóc aquí, Jeremy. Ulrich està avorrit i encara no he trobat la torre. Au, va, Ulrich, em sents? Sí, Aelita. Ja has trobat la torre?
Em sembla que sí. Au, vés-hi! Jeremy, ja l'he trobada! Fins a les calderes, d'acord? És ara o mai! Va! Yumi! No! Tornem al passat, ara! És una invitació per una festa? No ben bé. Què és això? Recordatori oficial per tots els alumnes. Es confiscaran els telèfons mòbils dels alumnes que entrin a classe sense haver-los apagat. Sí, home! I que més, no saben qui sóc jo. Jo en parlarem. Encara ha de néixer la persona que em confisqui el mòbil a mi. Ets tan valenta, sí.